me va a votar a mí no, después arriba la papeleta de l'altre, no. Això a la gent no li agrada, li cansa. Som un partit que volem, anem a un congrés de partit en tots els valencians de la mà, en idees molt clares i en unes línies estratègiques per a seguir avançant i per anar de la mà dels valencians avançant en aquesta comunitat. A través d'aquí, de persones que evidentment són persones que estan en el carrer, perquè si per alguna cosa ens tenen que caracteritzar els pròxims 4 anys és per ser polítics del carrer. Polítics que responguen a les persones, polítics que responguen als seus interessos, a les seues esperances, a les seues preocupacions, a les seues inquietuds, a les seues necessitats i al seu dia a dia. Anem a intentar, este és el congrés dels valencians, no és el congrés del Partit Popular, és el congrés dels valencians, de tots els valencians, dels valencians que s'alcen tots els matins a treballar, dels valencians que van a obrir la fàbrica, dels valencians que se'n van a migdia correguent a dinar, dels valencians que s'exciten tardíssim, preocupats per l'empleo de la seva família, per la hipoteca del fill, per tot el que es preocupa. Eix és el seu congrés. I eix és el sentit d'aquest congrés. Que tots els valencians sàpien que n'hi ha un govern i n'hi ha un partit que està totalment conscienciat de lo que té que fer, de per on té que anar i de que el més important és la gent del carrer i la gent que tots els dies ens mira intentant veure en nosaltres aquest polític que va de la mà en ell i que li pot ajudar. Que li pot ajudar, que pot fer d'esta comunitat la millor comunitat que n'hi ha en Espanya, que ja ho és, i la millor comunitat que pugui haver en el món, que estic convençuda de que ho anem a ser i que podem ser-ho. Per tant, il·lusionar-vos, animar-vos i dir-vos que és un congrés per a tots, que és un congrés de les persones, que no és un congrés d'un partit només, de les persones que col·laboren o simpatitzen d'un partit, que és un congrés de totes les persones que se preocupen per la situació de la seva comunitat, que és un congrés que no olvida les senyes del valencià, no olvida la llengua, no olvida la cultura, no olvida l'Estatut d'Autonomia Valencià, no olvida el sector agroalimentari, no olvida els agricultors, la seva necessitat de l'aigua, el seu problema de relleu generacional, que tracta concretament el problema dels agricultors perquè és una base fonamental de la nostra economia i sempre ho ha sigut i té que continuar sent-ho, perquè tenim que aconseguir ser una marca de qualitat dels productes valencians, que agafa amb orgull aquest destí dels últims anys que han fet d'esta comunitat la millor comunitat i que amb il·lusió i amb tots els que esteu així, els que no estan així, els que estan en el congrés, els que no estaran, els que ens veuen en la tele, els que ens miren els diaris, aniran d'ací als pròxims anys per a fer esta comunitat més forta, més dinàmica, de més futur, de més aspiracions, de més persones, de més orgull, de més il·lusió, de més treball, de més vivenda, de més empleu, de més benestar i de més qualitat de vida per a tots. Us anime a participar i vos dic que deveu sentir-se orgullosos tant els torrentins com les persones de la comarca. El fet que jo defenga una ponència en un congrés regional de tota la comunitat valenciana no és mèrit meu, no és cosa meua. Si jo no fos alcaldessa, si la gent de Torrent no haguera confiat en mi com a alcaldessa, jo no podria haver pogut fer aquesta ponència. I Torrent, perquè dic Torrent i no dic Maria José Català, perquè no és Maria José Català la que serà el dissabte a parlar, sinó serà Torrent, és el que està treballant, el que és el que ha treballat i és el que ha reflexionat sobre tota la comunitat valenciana i sobre les polítiques econòmiques de tota la comunitat valenciana. I Torrent està dins d'una comarca que ens diuen que era el cinturó roig. Ara queda la villeta del cinturó roig. I aquesta villeta, doncs bueno, acabarà sent també cinturó blavet, o taronxeta, o els colors que expliquem. Però serà perquè és el millor model de futur i és el millor model i ho han experimentat, ho estem experimentant en Torrent, jo espero que això ho siga. Espero que la gent de Torrent estigui satisfeta. També tinc que dir que porto 4 anys i que me queden moltes coses per fer i que espero que la gent me doni aquesta oportunitat de seguir fent-ho. Però ho han observat en Alcàsser, en Sedaví, en
en Islata, van observar-lo en Quart i van observar-lo en Alaquàs, en Xirivella, en Picassent. Eixe és el futur d'esta comarca. I avui, Torrent i la comarca de l'Horta Sud han sigut els que han reflexionat sobre què volem per a tota la comunitat valenciana, València, Castilla i Alacant, en els pròxims 4 anys, ficant aquesta punteta d'il·lusió, de treball, de consciència, d'esforç en el futur del nostre poble. Sinó que vull que tots se senteu partícips el dissabte, que quan fiquem a treure aquesta ponència endavant, tots, la comarca i Torrent, senteu que estem decidint el futur de la nostra comunitat, que tenim un paper en el futur de la nostra comunitat i sobretot que sentiu orgullosos de la nostra terra i de les persones que vos representen, que per això estem tots els dies a treballar. Moltíssimes gràcies per venir.